D'aquest estiu? No em vull recordar més. Que la mirada de complicitat d'una veïna que prenia el sol ben noir. I va somriure complaguda. Quan va adonar-se que la contemplava. I aquell instant fugaç? Irrepetible. De quietud total. Que el món resta de ser de si mateix. I era un cristal transparent i compacte altra vegada. Tota altra cosa? No serà l'estiu? Aquest estiu, vull dir. I si algú parla d'aquelles 1000 foteses inefables que componen els dies i les nits, diré tranquil·lament: No me'n recordo.